Bon dia, els que sou a casa, gràcies per estar-nos mirant, els convidats, gràcies per haver vingut. Aquesta és una jornada que organitzem Regió 7 amb la col·laboració d'Aigües de Manresa i de Cambra de Manresa, que ens ajuda rebent-nos a casa seva i allotjant-nos. El tema del que volem parlar és un tema que no podria ser de més actualitat, sequera. Hem titulat això SOS Sequera, perquè realment la situació ja és d'alarma i no només perquè tècnicament estem a punt d'entrar en una situació que no havíem viscut mai. Nosaltres avui tenim aquí un Dream Team d'experts encapçalat pel Samuel Reyes, el director general de l'Agència Catalana de l'Aigua, el director general d'Aigües de Manresa, l'Antoni Ventura, perdona, que com el teu nom també pot ser com el teu cognom també pot ser un nom, I tant. Antoni Ventura, el Pol Huguet, que és el regidor d'Acció Climàtica de l'Ajuntament de Manresa, i el Xavier Martínez, que és el responsable de la UTE, hem sortit per l'ordre correcte, Aigua, Aire i Sol, ho dic en aquest ordre, sí, de l'Eurecat de Manresa. I el primer que farem serà demanar-los a cadascun d'ells que ens situïn, segons la seva posició, segons el lloc des del que observen aquest problema, la sequera que estem vivint. Per exemple, des del punt de vista general, des del punt de vista nacional català, l'Agència Catalana de l'Aigua com veu la situació, com estem i què hi esteu fent perquè la cosa no empitjori gaire més? Doncs, primer de tot, gràcies per convidar l'Agència Catalana de l'Aigua. Podríem dir que estem en una situació excepcional o extraordinària. És a dir, la sequera l'hem d'entendre des d'un punt de vista d'oferta i demanda. És a dir, depèn de la demanda que tinguem i de l'oferta, hi haurà sequera o no hi ha sequera. Veiem territoris de Catalunya, com podria ser el Camp de Tarragona, Banyoles, que estan en completa normalitat. És a dir, que tot dependrà doncs, de la demanda i de l'oferta. Portem 40 mesos amb pluges anormalment baixes, mai s'havien vist en tots els registres que tenim dels darrers 100 anys unes dades com les actuals, i això bàsicament el que fa és que s'hagi tensionat el sistema, perquè estàvem preparats, o estem preparats, perquè realment a dia d'avui, finals de gener, la ciutadania no ho ha notat, la sequera, en el seu dia a dia. És a dir, però sí que ho han notat altres activitats econòmiques com ha sigut l'agricultura o la indústria, que ha de reduir entre un 15 i un 25% el consum. És a dir, és extraordinària, estem preparats per una sequera de 40 mesos, el problema és que no sabem quan acabarà aquesta sequera i per això hem de prendre mesures i les portem prenent des de fa 2 anys per ser el més resilients fins que finalitzi, que com dic, no se sap quan canviarà aquesta situació pluviomètrica tan estranya. Una mica seria aquesta a gran escala, però després fer front a la sequera depèn de cada municipi i depèn de cada territori, de les seves fonts d'abastament. Alguns depenen d'aigües subterrànies, altres dels embassaments, altres simplement de la pluviometria, i sobretot, i és un tema molt important i que s'ha ficat en relleu ara, és la seva infraestructura. Podem tenir 2 municipis idèntics amb un sistema de gestió completament diferents. És a dir, un molt eficient on pot estar en un consum de 150 litres per habitant dia a les capçaleres i un altre doncs, amb 400 perquè té unes fuites del 50%. Llavors, com afrontem la sequera, com podem ser més resilients des del món local és molt important. El mateix les indústries i sobretot hi ha 2 aspectes molt importants i que potser no se li ha donat el valor, que ha sigut l'agricultura ha sigut el primer afectat, perquè l'any passat, 2023, ja va haver de reduir en un 50% el seu ús de l'aigua i en algun àmbit com la Muga el 80%, i després el medi ambient. Al final tots els rius, els boscos, veiem que hi ha un dèficit hídric i que hi ha un estrès hídric en tota la biodiversitat, en tota la vegetació, i això està afectant una mica els ecosistemes, i aquesta també és una de les grans preocupacions nostres. Antoni Ventura, Aigües de Manresa. Quina situació tenim a Manresa i què hi esteu fent? Bé, la situació a Manresa i per extensió al Bages Moianès, que és la nostra àrea d'actuació, doncs és bastant complicada també. Nosaltres depenem principalment de 2 tipus de fonts d'abastament. Per una banda, el majoritari, que és la séquia de Manresa, que agafa l'aigua a les rescloses manresans, aigua provinent del riu Llobregat, que a la vegada ve de l'embassament de la Vells, que està en aquests moments en una situació molt baixa. Per tant, molt problema d'abastament per la part dels recursos superficials. Per altra banda, tenim altres municipis que depenen de recursos subterranis i hem notat com en aquests dos darrers anys el nivell dels pous ha anat baixant dramàticament. Pous que mai havien donat cap problema, en aquests moments estan sota mínims. Per tant, la situació és molt complicada.
El que fem nosaltres és estar en contacte amb els ajuntaments, treballem colze a colze amb ells per intentar gestionar misèries, no? Gestionar els pocs recursos que tenim. Sobretot, el que està a l'abast dels ajuntaments és fer seguiment de consums. Ens hem posat en contacte amb grans consumidors per veure de quina manera poden racionalitzar el seu consum, poden estalviar, i estem tenint alguns petits casos d'èxit que jo crec que és positiu. En general, jo m'emporto la impressió de que hi ha molt recorregut per fer encara. Encara hi ha possibilitat d'estalviar. Quan tu focalitzes o poses el focus en el consum d'aigua, veus com hi ha grans consumidors que poden fer encara accions d'estalvi i de reutilització. I en aquesta línia estem treballant amb els ajuntaments, informant a la població i preveient les properes actuacions. Un altre tipus d'actuació que estem fent és la regeneració d'aigües. Des del mes de febrer ja ens vam posar en marxa i vam dissenyar un sistema per clorar, desinfectar l'aigua provinent de la depuradora de Manresa per fer-se servir per usos de neteja viària i reg. Aquests són els mitjans amb els que comptem i les actuacions que estem fent en aquests moments. Ologuet, Ajuntament de Manresa, què hi fa un ajuntament amb això? Què poden fer els ajuntaments pels poders que tenen i el de Manresa en concret? A Manresa en concret tenim la particularitat, com els municipis que comentava l'Antoni Ventura, de que la nostra secció, el nostre braç armat, el nostre equip tècnic és Aigües de Manresa. Per tant, allò que podem fer, en bona part és el que fa Aigües de Manresa, que ja em vaig explicat, però així en general, una de les responsabilitats que tenim els ajuntaments i que aquesta sí que ens pertoca a nosaltres és posar els diners necessaris perquè qui sigui, l'empresa pública d'aigües o si és privada, qui sigui, pugui fer les inversions necessàries. I aquí és un dels debats que els polítics sovint tenim i que sovint no hem resolt bé. M'explico. Cada any aprovem un augment de tarifes o no. Els anys de Covid, crisi generalitzada, etc., es va decidir, i qui ho va decidir van ser els polítics, de congelar tarifes. Però a Manresa, amb aquesta excepció, en general hem anat pujant, però sempre allò el mínim possible. Hi ha hagut municipis que fa molts anys que no pugen tarifes. I això en què es tradueix? En deixar de fer inversions. Inversions necessàries, que estem parlant de renovar canonades, tuberies, per evitar pèrdues. Això el Toni ho explicaria molt millor que jo, però això sí que és potestat de cadascun dels municipis, dels ajuntaments, i és un d'aquests temes que sovint, quan el partit en qüestió està a l'oposició, no volem que pugin les tarifes perquè la gent es queixarà. I quan ets a govern penses, s'hauria de fer, però tampoc vull que m'erosioni. Hi ha un moment que cal responsabilitat. I justament ara fa 4 dies anem a aprovar el Pacte Social de l'Aigua amb tots els municipis de Baix Moianès, i una de les coses que deia és deixem l'aigua fora de la politiqueria. No? Convé invertir en millorar la xarxa d'aigua potable? Fem-ho, i a Manresa ho estem fent. Per tant, i estem satisfets de poder dir, que això s'ha d'explicar, que a Manresa només perdem un 10% de l'aigua. Sembla molta, però és molt menys de la mitjana catalana, que és un 25%, o de ciutats i pobles que està, si és la mitjana, n'hi ha que estan al 50%. I amb això no ens conformem. I Aigües de Manresa mateix va obtingut un PERTE, una subvenció de 6 milions d'euros, per encara millorar tot això. Per tant, de feina a fer, en millora d'infraestructura, n'hi ha molta per encara reduir. I després hi ha 2 eines concretes que també estan a la taula dels ajuntaments, que molts ja han fet i altres estem a punt de fer i altres encara no s'han plantejat o no hi estan, que és l'aprovació del pla de sequera, que és el pla d'emergència en situació de sequera, que en el nostre cas passa pel proper ple, si tot va com ha d'anar, que és un reguitzell de mesures, algunes que ja explicava el Toni, doncs anem a veure totes i cadascuna de les empreses, dels grans productors, per com optimitzar. Què farem amb cadascun dels nostres jardins i equipaments on gastem aigua. Per tant, una anàlisi de cas per cas de què hem de fer. I una de les eines que preveu aquest pla de sequera és l'ordenança. L'ordenança, en el nostre cas, si tot va bé, l'aprovarem el mes de març, i l'ordenança et dona possibilitat coercitiva i sancionadora per anar a perseguir els usos fraudulents o qui no està complint els límits que com a societat ens hem imposat en relació al consum d'aigua en una situació de sequera. Gràcies. Xavier Martínez,
a l'Eurocat, el vostre és la tecnologia. Què hi pot fer la tecnologia en tot això? La tecnologia pot fer moltes coses i de fet ja les està fent. De fet, malgrat la severitat de la situació, des del punt de vista de la innovació i el desenvolupament és un moment molt apassionant, perquè el que ens agrada a la gent que ens dediquem a aquest món de la recerca i la innovació és que la societat ens planteja reptes i sobretot que puguem donar solucions a aquests reptes. Per tant, jo diria que el sector de la recerca, i tenim un sector de la recerca i el desenvolupament molt potent a Catalunya, jo diria que únic a nivell europeu, bàsicament per la necessitat, doncs ja ha fet els deures, ja hi ha la tecnologia disponible per afrontar molts dels reptes que se'ns plantegen avui en dia, no? I tecnologies que potser no se'ls mostrava un interès pel seu impacte econòmic o fins i tot ambiental, doncs avui en dia estan sobre la taula, no? I un exemple d'això és que a Barcelona estem reutilitzant aigua depurada per a ús de boca, ús potable indirecte, en un esquema, m'atreviria a dir, únic a Europa i al nivell de països com Estats Units o com Austràlia, no? Llavors, però no només en temes de tecnologia de tractament, sinó les tecnologies digitals també han de formar part d'aquest conjunt de solucions, no? I bona mostra d'això és el PERTE de digitalització de l'aigua, que ha d'ajudar a fer una gestió més eficient, sobretot de la distribució dels sistemes de distribució d'aigua, per minimitzar encara més aquestes pèrdues, i també tecnologies de monitorització, no? Que també l'Agència Catalana de l'Aigua acaba de treure una licitació per desenvolupar bessons digitals en els sistemes de sanejament en alta, a la qual cosa ens permetrà ser molt més eficients també en els processos de depuració i sanejament de l'aigua, no? I tot això és possible perquè existeix la tecnologia i existeix el coneixement necessari per realitzar-ho. Molt bé. A tothom. Els ciutadans poden tenir la sensació de que en tants mesos com fa que dura això, ara que ja estem a les portes d'una situació ja severa, sèria, que realment ja la patirem, la pregunta que es poden fer els ciutadans és: i no s'hi podia haver fet més? No es podia haver invertit abans? No es podia haver invertit millor? Què se'ls ha de dir als ciutadans que pensen això? Comencem pel començament, per l'autoritat, per la màxima autoritat. Jo agafo les paraules del regidor, d'en Pol. Fa por adaptar les tarifes a les necessitats reals del servei, a tots els nivells, nivell Generalitat, nivell municipal o consorciat, quan realment no erosiona, és a dir, hem vist alcaldes que han hagut de fer talls durant aquest i l'estiu del 22 i han tornat a guanyar les eleccions, és a dir, que al final, o que han pujat les tarifes i que després no ha afectat a la seva reelecció. Llavors s'ha polititzat massa l'aigua i no hem sapigut explicar als ciutadans que l'aigua és un bé escàs en aquest país, que fonts que abans no estaven seques ho estan, i que l'aigua realment podríem dir que és gratis. Ara bé, el que costa és agafar-la, tractar-la, impulsar-la, transportar-la i després recollir-la i tractar-la i tornar-la al medi. Això és el que costa diners, però l'aigua està allà, però el que costa és tot això. Llavors, cada municipi ha de tenir una tarifa completament diferent segons les seves necessitats. L'aigua a Barcelona, que estem fent aigua regenerada i ens la tornem a veure, doncs necessita uns tractaments caríssims, però segurament l'aigua del Pirineu, els que sou experts, amb una desinfecció, ja està. Ara bé, tenen molts quilòmetres de xarxa, llavors els seus costos aniran més a la xarxa que no. Llavors, per què anem tard? En el cas del que toca al govern de la Generalitat, que és qui impulsa les grans infraestructures com les dessaladores o la regeneració a la costa, des del 2011 l'Agència Catalana de l'Aigua i ATL, que són les dues administracions més importants, tenien un deute conjunt de 2.000 milions d'euros. Llavors, han estat sense invertir 10 anys. El 2019, que és quan... Per això, és a dir, el primer pla de gestió de l'ACA, que era 2009-2015, preveia 6.000 milions d'euros d'inversió, no hi havia fons. Perdona, deixa'm interrompre, per què s'havia acumulat tant deute? L'ACA ja es crea a partir de la Junta de Sanejament i de la Junta d'Aigües amb un deute de 600 milions d'euros,
durant els primers anys s'endeuta fins a 900 milions d'euros i amb la crisi, la sequera i unes suposades transferències que havien de venir de l'Estat de la disposició addicional tercera i altres inversions, no s'autofinança. És a dir, cap govern fica diners del pressupost general pels serveis de l'aigua, sinó que l'ACA s'ha d'autofinançar i tenia un cànon molt baix i no és fins al 2012 que es reestructura absolutament tot perquè l'empresa quasi estava en fallida econòmica, i el mateix li passa a TL, que és l'empresa que subministra a més de 100 municipis aigua a l'àrea metropolitana. 10 anys de sequera econòmica, fem la planificació i decidim que hem de fer 2 dessaladores. El problema és que la sequera arriba abans del previst, podríem dir, no? I llavors ens ha enganxat amb els projectes redactats, amb les expropiacions iniciant-se, però clar, fer una obra de 300 milions d'euros triga 5 anys. Això pel que fa a gran escala, el mateix amb la regeneració d'aigua. Doncs mira, s'havia fet el 2012 la del Prat del Llobregat, el 2012, perdona, la de Tarragona, la del Prat del Llobregat és antiga però es fan les proves el 2018, però clar, tot això, si li sumem poca aigua, però que no tota la que captes del medi, que és el que parlàvem de l'eficiència, no arriba a les llars, perquè es perd el 10, el 15, el 20, el 30, el 40, el 50%, aquí tenim el problema. Llavors, és un tema de finançament, però hem fallat fent pedagogia a la societat. Des de l'Ajuntament, des d'Aigües de Manresa... Jo diria, totalment d'acord amb el que deia el Samuel, però quan es diu no s'ha fet res, el mateix ho explicaria... No seria res. No, però el prou sempre és relatiu en funció del grau de sequera, és a dir, en l'anterior sequera del 2007 estàvem molt menys preparats que ara, no? Vull dir, ara tenim unes dessaladores que aleshores no teníem. Que en necessitem més? Sí, perquè la sequera és molt pitjor, però vull dir que amb la sequera d'aleshores, amb les instal·lacions que tenim ara, estaríem perfectes. No ens haguéssim ni adonat. Ni ens haguéssim adonat perquè l'equipament el teníem. El que passa és que l'emergència és tan més bèstia que aleshores que necessitem més coses. Això una. Llavors hi ha una reflexió també general que ens passa com a país i com a societat en general, que és, mentre hi ha abundància de recursos i a més som brats, no ens en preocupem. I ara el discurs és que l'aigua o serà cara o no serà. Ja no existeix l'opció de dir és que volem l'aigua barata. Vull dir, en aquest context, o invertim diners en tot el que cal o no serà. I això doncs, costa d'explicar, costa d'entendre, i després també hi ha un tema que és que això, i entenc el ciutadà que diu, hòstia, és que jo m'hi esforço molt, però ja no puc fer res més, i mentrestant mireu què passa. I aquest mireu què passa es concreta en que tenim un model econòmic i urbanístic que està pensat en un context d'abundància d'aigua. I segurament, si el model aquest el creéssim ara de nou i moltes empreses les creéssim de nou, les crearíem en un altre context. Vull dir, no pot ser en aquest context de que tinguem empreses altament intensives en ús d'aigua, però és que ja les hi tenim, i llavors, per tant, què dius? Ara comencem a tancar totes les granges del país, ara comencem a tancar totes les indústries que necessiten aigua. Tenim un model, tenim una inèrcia, i no és tan senzill adaptar i canviar de model econòmic o urbanístic d'un dia per l'altre. Vull dir, ensorrem totes les urbanitzacions amb xalets i jardins d'un dia per l'altre. Això, estem disposats a fer-ho, és que potser algun dia caldrà, però que tenim una inèrcia que no es pot canviar d'un dia per l'altre i, per tant, la situació de partida no és gens fàcil. Sí, jo penso que s'han de fer actuacions en els dos sentits, tant pel cantó de l'oferta com pel cantó de la demanda. Pel cantó de l'oferta estàvem dient, sí, hi ha hagut un dèficit d'inversió perquè els recursos són limitats. A nivell d'Agència Catalana de l'Aigua doncs, hi ha la problemàtica que has explicat. A nivell de cada ajuntament, també moltes vegades l'Ajuntament és la baula feble de la cadena. Els ajuntaments també tenen els seus recursos limitats, tenen moltes competències, molta responsabilitat i moltes vegades els recursos no acompanyen. També és cert que es donen situacions com la que explicava el Pol, que moltes vegades tampoc no hi ha prou valentia per aprovar increments de tarifa, per destinar més recursos a l'aigua, i jo penso que en general s'infravalora la capacitat que té la població d'entendre la problemàtica de l'aigua. Jo crec que es sobrevalora una reacció adversa que jo penso que no existeix. La prova està quan tu preguntes a un ciutadà quan paga d'aigua, la major part de les vegades ni ho sap. I en canvi, potser amb les factures de gas o d'electricitat és més conscient del cost que té. L'aigua, i això pot semblar impopular, però l'aigua és barata. L'aigua és massa barata.
Ara, darrerament, estic explicant una anècdota, una experiència que hem tingut amb un industrial, que li vam demanar a veure si podia fer actuacions per estalviar aigua. Fins llavors, què passava? Que rebia una factura trimestral i, per tant, visualitzava uns euros que pagava. I aquesta factura trimestral no li cridava l'atenció. Li vam proposar que ens enviés diàriament el seu consum. I només d'ells fer l'esforç d'anar a llegir el comptador, enviant-nos per un correu electrònic el consum, al cap d'uns dies es van adonar realment del que estaven consumint i que podien fer actuacions per reduir aquest consum. Al cap de pocs dies estaven reduint el seu consum un 20%. Per tant, a vegades és qüestió de consciència. Em deixes plantejar-ho d'una manera una mica maliciosa, ja que jo soc periodista i se suposa que ja m'escau això, però com voleu que la gent valori l'aigua que compra si el que ven l'aigua la llença en aquestes quantitats tan desproporcionades? No, el que ven l'aigua no la llença. És per arrodonir la frase. El que distribueix l'aigua la llença, 20%, 10%, 50% a les canonades. És a dir, no li podem demanar a la gent que valori com a cosa valuosa un producte que en realitat perdem per les canonades. Però això passa amb tots els productes. I jo crec que des del punt de vista històric, en aquest país realment l'eficiència o el rendiment de xarxes són bastant bons. És a dir, quan anem a mirar a nivell mundial és un tema inherent... Què? Encara és pitjor. Hi ha llocs que són pitjors. Evidentment que es pot millorar, però crec que hem millorat molt i al final en qualsevol procés productiu hi ha mermes. Les hem de millorar, aquestes mermes, totalment d'acord, i per això ja hi ha projectes i iniciatives bastant singulars i bastant efectives al respecte, però sí que és veritat, i agafant el fil, que es poden fer, per exemple, estructures tarifàries que premin els usos, o que premin, o diguem que afavoreixin els usos crítics, o la subsistència. Tenim molt clar, i això ho sap, està molt ben definit per les Nacions Unides, quan necessita un ciutadà per viure a nivell de consum d'aigua, i que penalitzi aquesta estructura tarifària aquells usos que no són crítics. I això, amb la tecnologia actual, comptadors, telelectura, etc., és relativament fàcil de fer. Al final, el ciutadà, quan veu que una cosa li costa diners, doncs és quan comença a valorar el producte. I el mateix la indústria. I el mateix la indústria, efectivament. Perquè moltes indústries estan posant plaques fotovoltaiques i sistemes d'estalvi energètic, perquè es va disparar tant el preu que el retorn de la inversió feta era altíssim. Amb l'aigua això no succeeix. Hauríem de tenir també tarifes que diferencien molt l'aigua domèstica, que al final és un ús, diguem-li, de salut, cuinar a casa nostra, que l'industrial que produeix béns després, és a dir, l'ús de l'aigua és una matèria per produir diners per una activitat econòmica, és a dir, que els preus també haurien de ser diferents. Llavors, també t'implicaràs molt més amb l'estalvi d'aigua. Per exemple, l'Agència Catalana de l'Aigua té el cànon que li diem d'abastament, és a dir, el que paga una entitat subministradora, com podria ser Aigües de Manresa, per distribuir aigua. Doncs té dos preus. Captes 100 i en distribueixes 70. Doncs aquests 70 els pagues a un preu i els 30 que perds els pagues d'una altra manera, molt més car. Perquè per incentivar l'estalvi d'aigua i que totes aquestes pèrdues es vagin reduint. I també cal posar les xifres en context. Quan es diu que un sistema d'abastament té, per exemple, un 70% de rendiment, això no vol dir que es perdi el 30%. Hi ha consums que no estan mesurats. Hi ha comptadors que no acaben de mesurar tota l'aigua. Hi ha fraus. Quan un sistema té un 70% de rendiment, normalment només entre cometes, un 50% d'aquest 30% es correspondria a fuites efectives. En les fuites efectives hem de tenir en compte que hi ha municipis com Manresa, que té una xarxa, té una urbanització compacta i, per tant, hi ha pocs metres de xarxa per cada habitant, però després tenim municipis rurals amb un poblament molt dispers, amb masies disseminats, que tenen molts quilòmetres de xarxa per arribar a una masia, a un abonat. Doncs amb aquestes instal·lacions, evidentment, hi ha fuites. I per què hi ha fuites? Doncs perquè històricament hi ha hagut una manca d'inversió. Les instal·lacions aquestes es van deteriorant. Nosaltres tenim una bona part de la nostra xarxa que té 50 anys d'antiguitat.
Aquí és on deia que hem de fer l'esforç per posar recursos, per renovar les xarxes. I en aquest sentit, els ajuntaments, entre que per una banda tenen recursos limitats i per l'altra banda hi ha poca valentia, doncs això no s'ha anat fent. I jo he d'aplaudir la iniciativa de l'ACA, darrerament, que ha fet una convocatòria de subvencions per renovació de xarxes en baixa, i que, a més, hi havia destinat inicialment 50 milions i ara ho ha incrementat fins a 120 per donar resposta a aquesta necessitat, perquè l'ACA és conscient que tenim un problema amb els ajuntaments, que no tenen prou capacitat per invertir en la renovació de xarxes. Que l'aigua hauria de pagar aigua. L'aigua, ja ho diu Això la és directiva molt marc. important. Sí. I com deia ell, tarifes progressives. A qui més consumeixi, que pagui més el metre cúbic, però aigua, que pagui aigua. Que no amb l'IBI o amb altres impostos es paguin els serveis. Per què? Perquè així pagues per volum consumit i així sabem el que ens costa cada servei. I a cada municipi realment serà diferent. Podríem fer una estimació tranquil·lament. Si nosaltres hem tret una línia i són 120 milions d'euros, s'han presentat més de 800 peticions, 730 municipis, podríem fer una extrapolació tranquil·lament, que necessitaríem, 2.000 milions d'euros per renovar totes les xarxes, només d'abastament. Clar, llavors, quin és el problema? Per què no es coneix realment les fuites? Perquè està sota terra i és molt difícil. Com s'està detectant? Doncs, suposem, tens un tram de carrer, tens un comptador aquí, tens un comptador allà, si hi ha consum, doncs ho detectes, o a les nits, no? Si hi ha consum a les nits i ningú a casa seva està consumint, però per això necessites telelectura. Per exemple, segur que hi ha molts veïns i veïnes que han tingut alguna fuita dintre de casa seva i quan s'han assabentat, per dos motius, o les humitats o la factura. Si tens telelectura, per exemple, en el cas de Barcelona, t'envien un missatge, un correu electrònic i et diu estàs consumint més de la mitjana. Podria ser que tinguessis una fuita? I t'avisen. I aquí també es fa. Jo puc veure cada dia, a cada hora, el que consumeixo. Sé el que gasto dutxant-me, sé el que gasto amb la rentadora, sé el que gasto rentant-me les dents, hora per hora. Això és informació molt valuosa per fer després polítiques. Sí, jo crec que totalment d'acord amb el que comenteu i el comentari de l'aigua, de pagar l'aigua, és molt important, no només per un tema de sostenibilitat econòmica, sinó per el que dèiem abans, d'un tema de conscienciació, no? Si al final tu utilitzes un recurs que està subvencionat, no li dones prou valor a aquell recurs. Llavors és important, tenint en compte el cost actual per un ciutadà que faci un ús racional. No estic parlant de reg de jardins privats, no estic parlant de piscines, estic parlant d'un ús racional, els aproximadament 100 litres habitant dia que es consumeixen a Catalunya. La factura és realment baixa comparada amb d'altres serveis que utilitzem, com el mòbil o com l'electricitat. Llavors, jo crec que aquest preu no reflecteix en el context de Catalunya, potser en el context d'altres països amb més abundància ho fa, però aquí no reflecteix el cost que tindrà o que té ja la tecnologia que necessitarem, perquè al final tot això té una solució, que això és molt important tenir-ho clar, és a dir, la solució la tenim sobre la taula i existeix. Hi ha tecnologies que funcionen perfectament bé per augmentar l'oferta d'aigua i per reduir aquesta demanda que depèn dels gestors. Doncs la tarifa ha de poder suportar la renovació de les xarxes i també la implantació d'aquesta tecnologia que necessitarem per poder fer un ús més eficient i una gestió més eficient. I avui en dia les iniciatives com el PERTE de la digitalització estan molt bé, però recordem que no deixa de ser subvencionar una actualització d'uns sistemes que potser s'haurien d'haver actualitzat a partir dels propis diners que ingressava la gestió de l'aigua. El que dieu és una mica un problema de governança, no? Doncs, diguem, un problema de governança deficient acumulada, no? És a dir, d'un sistema de govern, ja no els polítics, sinó un sistema de govern en general, que no ha sigut capaç de fer el que calia fer amb l'aigua, és a dir, fer les inversions, cobrar el que calia, pujar les tarifes, cobrar a qui toca, no? És un problema de mal governada, aigua mal governada, no? Obries l'aixeta i sortia aigua. Per exemple, hi ha una cosa molt difícil d'explicar a vegades a certs veïns que tenen segones residències en alguns municipis, que és si jo només vinc al cap de setmana o només vinc un mes, per què he de pagar uns mínims o una quota fixa
cada mes si no estic utilitzant l'aigua? Bé, perquè aquest municipi que potser és de 1.000 habitants i passa 10.000 ha de fer unes infraestructures perquè tu puguis venir i obrir l'aixeta. Tenir disponibilitat d'aigua costa diners. Costa diners. I aquí és quan hem de fer les tarifes el més just possible. I parlo amb molts ajuntaments que no tenen quotes fixes o mínims de facturació i al final els veïns empadronats estan suportant inversions molt més grans per tots aquells que Hi ha llocs que és al revés, eh? Hi ha llocs que és al revés. A Tossa, on jo tinc un apartament, els forans paguem una quota mínima més alta que els locals. Ah, sí? Sí. I no recordo que són 40 euros al cada 2 mesos o una cosa així, però bastant més que els empadronats, bastant més. Déu-n'hi-do, es troba poc justament, i abans el que dèiem, però no ens oblidem, les tarifes són importants, governança, llavors, ens hem oblidat, he visitat municipis que el 22 que deien mai ens ha faltat aigua, no sé, l'alcalde, tinc 45 anys, mai he vist la font seca, ara està seca. Això ha passat, llavors, clar, hi ha menys aigua en el medi, a vegades hi ha més contaminants, costa més tractar-la, hi ha una nova directiva d'aigües potables, hem de fer tractaments avançats, això a Aigües de Manresa també li passarà que construiran una nova potabilitzadora i que costarà una milionada per donar compliment a les directives, potser 30 milions d'euros, ja m'ho dic així una miqueta. Llavors, ara que ningú es preocupi quan escolti això, també tenim tarifes socials, també entenem que hi ha persones vulnerables i que els hem d'ajudar, però també amb un consum just. Jo crec que és un problema, o hi ha una part de governança molt important, però també hi ha una part de necessitat, és a dir, la innovació en el sector de l'aigua ve potenciada o ve dirigida sobretot per quan hi ha èpoques de necessitat. Costa molt implantar tecnologies que són cares en èpoques on hi ha abundància. I jo recordo crítiques obertes a les desalinitzadores del Prat de Llobregat perquè funcionaven al 10% durant les èpoques d'abundància. Funcionaven al 10% perquè és el cabal mínim que necessiten funcionar. Sort en tenim que teníem les desalinitzadores i que funcionaven al 10%. El problema és que, jo crec que el problema de l'aigua és que fins ara la necessitat o l'oferta té una variabilitat estacional. Els científics i els que ens dediquem a aquest món ja sabem que això tornarà, ja sabíem que la sequera del 2008 tornaria, ho teníem claríssim, no és encara va tardar prou a tornar. El problema és que a nivell de gestió i a nivell també d'innovació, com pots provar tecnologies o desenvolupar tecnologies i implementar-les en èpoques on les prioritats són unes altres, a nivell social. El bon govern precisament és això, no? És saber que una cosa passarà, encara que els ciutadans no ho estiguin percebent, però tu saps que passarà i, per tant, avançar-te i fer el que cal, no? El bon govern en general, de tots els partits, de totes les institucions, des del govern central fins a l'últim ajuntament. Per això estaven planificades les actuacions, per això la dessaladora de la Tordera estava planificada i s'estava redactant el projecte i per això estava previst que s'acabés abans del 27 i aquests eren els timings, i la del Foix estava planificada del 27 al 33, però l'avancem. Això és molt temps, clar, això és... Bueno, però és que són molts milions d'euros i llavors, després per una altra banda, invertir 100 milions d'euros en aigua regenerada a la costa, és a dir, tot està planificat, la tecnologia hi és, se sap el que s'ha de fer i l'ACA, des del punt de vista de govern, té el full de ruta. ATL va estar en mans privades des del 2011 al 2018 perquè del deute que tenia no es podien pagar ni les nòmines. Llavors, una vegada es recupera la gestió pública, es torna a ficar fil a l'agulla i a tirar endavant. Recordem que el 2008, no sé si era 8 o 11, que estàvem patint aquestes retallades en tots els serveis, des de salut, educació. Ha passat una mica també amb les inversions del cicle a l'aigua i, a més, se li ha demanat que sigui autosuficient, és a dir, que s'autofinanci amb els seus propis cànons. El 2012 es crea el quart tram, per exemple, del cànon de l'aigua, que són 4,4 euros al metre cúbic, que és quan hi ha piscines, recs, i que surt molt més car. El bon govern és això, i la meva petició com a director, quan vaig a veure molts ajuntaments, és, i li dic a l'oposició, si us plau, si el govern que hi ha en aquest municipi vol pujar les tarifes, vol fer una ordenança d'estalvi, vol fer un règim sancionador, no l'ataqueu des de l'oposició, recolzeu-lo, perquè és el bé de tots.
Jo crec que sí, que s'han fet els deures. Per exemple, se'n parla poc, penso, perquè es parla molt o s'ha posat molt el focus en les desalinitzadores i es parla poc del sistema de reutilització d'aigua del Baix Llobregat. Jo crec que és un sistema pioner a nivell mundial i el tenim funcionant perquè fa 3-4 anys l'AMB, l'ACA i l'Agència de Salut Pública va apostar jo crec que en un acord una miqueta modèlic en posar-se d'acord i dir, escolteu, això ho hem de posar en marxa, anem a començar a treballar en veure quines són les limitacions i quina és la tecnologia necessària, i gràcies a això, que potser es va accelerar per la situació actual, doncs Barcelona també té una... Què vol dir això del Prat del Llobregat? Sí, la reutilització del Prat de Llobregat és una tecnologia o un sistema que feia temps que existia, que consistia en agafar l'aigua residual o l'aigua depurada que sortia de la depuradora del Prat de Llobregat, tractar-la i destinar-la a altres usos. Aquests usos eren varis, però la part crítica era fer-ne un ús potable indirecte, és a dir, retornar l'aigua, aigües amunt del riu Llobregat, abans de la potabilitzadora. I això requeria certa valentia política, m'atreveria a dir jo, tot i que la tecnologia existia, i a d'altres països com a Califòrnia doncs fa molts anys que ho fan. Això es va provar a nivell experimental o a nivell pilot, va funcionar relativament bé, i l'ACA, diguem que els organismes que ho van promocionar ho van fent, jo crec que de forma modèlica, en el sentit que van involucrar tot el sector de recerca català en ajudar-los a definir els colls d'ampolla i les limitacions d'aquest sistema. Es va arribar a cert consens i gràcies a això, a data d'avui, doncs part de l'aigua que utilitzen els barcelonins és aigua regenerada, de qualitat estupenda i perfecta. Jo crec que en general sí que podem dir que s'han anat fent els deures. Una altra cosa és que els processos de la velocitat, el procés de planificació, de disseny, d'execució, de contractació, porta molts anys, especialment quan estem parlant d'aquestes xifres. I aquesta, diguéssim, lentitud dels procediments ha xocat amb l'acceleració de la crisi climàtica, de l'emergència climàtica. Tots sabíem que vindria una nova sequera, sabem que després d'aquesta en vindrà una altra, i jo crec que és en els moments en què hi ha benestar és quan s'han de planificar les actuacions. Mira, a nivell d'aigües de Manresa, nosaltres vam fer un pla estratègic l'any 2019 i ja prevèiem que ens havíem de digitalitzar, ja prevèiem que havíem de fer tota una sèrie d'actuacions. Les vam dissenyar totes. Després, la segona part era dir, i com finançarem aquestes actuacions? Si depenem del ritme d'increment de les tarifes, tal com s'estava produint els darrers anys, tardarem molts anys en poder executar aquestes actuacions. Ha coincidit que ha vingut aquesta convocatòria del PERTE i hem obtingut una subvenció que ens permetrà executar allò que havíem planificat. Però és que ja ho estàvem pensant des de l'any 19 i estem al 24. Vull dir que tot requereix un cert temps d'execució, perquè estem parlant d'inversions importants i de xifres importants. A veure, com tota la vida hi ha molta gamma de grisos, no? Jo apel·lo també als ajuntaments i per això en Pol ho esmentava abans, hem signat un pacte social amb tots els ajuntaments i els demanem valentia, els demanem que siguin valents, els demanem que no es faci mercadeig amb l'aigua, que hi hagi consens, com afortunadament a Manresa acostuma a haver consens al voltant de l'aigua, que a la resta de municipis també hi hagi consens i se sigui valent per aprovar les tarifes, perquè és senzillament aprovar que l'aigua pagui l'aigua. Ja ho diu la directiva marc de l'any 2000, que l'aigua ha de ser autosuficient, i no ho estem complint. Jo crec que la resposta a aquesta crisi ha de venir per diversos vectors. Un, pel cantó de l'oferta, posant a disposició les infraestructures, jo crec que s'està fent, més lentament del que voldríem, o dels recursos que ens ho permeten, però jo crec que s'està fent. Després, pel cantó de la demanda, hem d'insistir molt, i hi ha molt tasca a conscienciar la població, a conscienciar les indústries, els regants, que es pot ser més eficient amb el consum de l'aigua. Hi ha molt camp per córrer, i després s'han de promoure actuacions de consens. No pot ser que fem política de l'aigua. Jo voldria afegir un tema més de fons, que és que com a societat, per no dir com a espècie, ens costa moltíssim
d'anticipar els problemes greus que tindrem. Ja no és un tema de govern, ja dic, com a societat, com a espècie. Fa dècades que se'ns diu que el petroli s'acabarà i continuem tenint una societat hiperdependent del petroli. Fa anys que sabem que l'energia anirà pujant, els preus, els materials per generar aquesta energia són limitats i continuem fent unes despeses immenses d'energia. Què passa? Que de moment el petroli ens ve de l'altra punta del món i continua arribant. L'energia serà més cara o més barata, però continua arribant, no s'ha acabat. El menjar, els nostres pagesos ho estan passant molt malament, però ells mateixos diuen, però clar, la gent no ho nota perquè al supermercat continuem els mateixos tomàquets el mes de gener vinguts de l'altra punta del món. Per tant, fins ara tot això, sí, teòricament es veia, però a la pràctica el ciutadà podia continuar fent el que volgués. No? Amb l'aigua és el primer, potser, moment, el primer element amb el que veiem, és que és un recurs finit, és que ens recorda que vivim en un planeta finit i que el creixement indefinit és impossible. I això... I no el pots comprar. No, és a dir, no el pots comprar, no podem portar l'aigua que necessitem com sigui. Exacte. I llavors, ara hi ha cert discurs, és que ara hi ha aigua a l'Ebre, l'hauríem de fer venir aquí, com si l'aigua a l'Ebre no fes alguna cosa més que córrer pel riu, no portés sediments, i menjar a tots els arrossaires o les muscleres, etc, com si no hagués entrant aigua salada en riu amunt. És a dir, i ara que hi ha la temptació de dir, doncs vinga, anem a buscar l'aigua de fora, que vingui de la Quinta de Forca i continuem fent el mateix. No, sisplau, i no caiguem en el mateix error. L'aigua és finita, ho és al món i ho és a Catalunya. Per tant, si tenim aquesta quantitat d'aigua, ens hem d'adaptar, i hem d'adaptar la nostra forma de vida a la quantitat d'aigua que tenim, i no esperar que vingui del no-res. Llavors, a partir d'aquí, és on, amb la poca que tenim, gràcies a la tecnologia, gràcies al bon ús, etc, intentem que ens afecti el mínim possible aquesta escassetat, però no podem continuar vivint com si l'aigua fos un recurs il·limitat. Deixa'm per això, abans que passem el tema de la governança, ja el mato aquí, però sobre això que deies, un tema que em sembla que és molt de governança és el tema del portar l'aigua del mini-transvasament fins a Barcelona, que és una inversió relativament modesta, 60 milions d'euros, crec. Bueno, els números ja són 150. En qualsevol cas, diguem-ne, si més, perquè l'altre dia vaig llegir, no sé si és correcte, que aproximadament el 15% de l'aigua autoritzada en el transvasament realment no es gasta. És a dir, aquesta aigua es podria, sense gastar més aigua de la pactada, aquesta aigua es podria portar a Barcelona si hi hagués un tubo. Aquesta aigua hauria ser de bastanta ajuda, no? Un 15% de l'aigua que sobra, el 15% de l'aigua pactada deu ser aigua considerable, no? Uns 40-50 hectòmetres a l'any. I això és aigua, no, això? Que és el que estem intentant potabilitzar en el riu Besòs. Per tant, amb això, diguem-ne que es faria una empanteta important, no? Sí, però és el que diu en Pol, és a dir... Però aquesta ja és la pactada, diguem-ne, això no és més aigua, això és la pactada. No, però la llei diu que és fins a Tarragona, És a dir, és província de Tarragona. Però vull dir que això també és fruit d'un acord polític, d'unes pressions polítiques, no? Jo entenc perfectament la decisió, perquè la por que tenim... Vaig estudiar Medi Ambient i me'n recordo quan hi havia les manifestacions antitransvasament, que una de les grans pors, o almenys jo que ho veia des de Girona, i mira que ens bevem l'aigua de Girona a Barcelona, és que l'aigua de l'Ebre s'anés cap a tota la zona d'Almeria, de València, de Múrcia, i fos per utilitzar tot el camp agrícola i que desaparegués el delta de l'Ebre. Com ell deia, té un ús ambiental, estem en una situació molt crítica on la biodiversitat també està patint molt i la preocupació, jo crec que de tots els ciutadans i totes les associacions de les Terres de l'Ebre és la protecció d'un hàbitat especial i únic que tenim, com és el delta de l'Ebre. La idea que tenim és ser autosuficients a l'àrea metropolitana, a la regió metropolitana. Si fem més dessaladores, si fem més aigua regenerada, si potabilitzem el riu Besòs que no s'utilitza i que l'aqüífer està ple, no necessitem l'aigua de l'Ebre. I ara mateix, en aquesta situació d'emergència, no esteu, diguem-ne, activant-vos els cabells de dir si tinguéssim aquest 15%, no? Si s'hagués fet aquest tubo i ara tinguéssim aquest 15%... Si s'hagués fet aquell tubo, potser no s'haguessin fet altres inversions. Ara ho anava a dir. Jo volia recordar que està molt bé ara pensar en aquest 15%, però tenim un 15% perquè a Tarragona hi ha una altra infraestructura que és modèlica a nivell mundial, que és l'estació regeneradora del Camp de Tarragona, que tracta l'aigua de Vila-seca i Salou i l'aigua de Tarragona, la regenera i la porta al polígon petroquímic. I aquesta aigua s'utilitza tota, hi ha prevista una ampliació i per tant, jo crec, no estic en contra ni a favor del transvasament, jo el que sí que crec que és important recordar
és per què ara pensem en aquest 15%? Perquè s'ha fet una infraestructura que permet alliberar aigua en aquella zona. I jo crec que la via, independentment de si la interconnexió entre xarxes les fa més resilients o no, que aquesta és una altra discussió en situacions d'emergència, la via és buscar fonts alternatives d'aigua a l'aigua superficial i a l'aigua subterrània, perquè en seguirem tenint poca, i un transvasament no deixa de ser explotar més determinades aigües superficials. I amb això acabo. A vegades ens oblidem que el medi natural fa una feina que no fem nosaltres. Les depuradores no retornen l'aigua al riu de la mateixa forma que l'han agafat. La retornen d'una forma comptant que el riu farà una feina suficientment bona com perquè aigües avall es pugui tornar a agafar l'aigua en una qualitat suficient com la que s'ha agafat aigües amunt. Si sobreexplotem els rius, aquesta feina, que ara els científics, o diguem que en el món més tecnològic es parla de serveis ecosistèmics, cada cop és més difícil de fer. I per tant l'haurem de fer nosaltres. Per tant, és el que diu aquell famós dita, no? Que és pa per avui i fam per demà. I jo crec que el sistema o l'estratègia, insisteixo, deixant de banda de que les interconnexions han de servir per fer més resilients els sistemes en casos d'emergència, agafar l'aigua d'un lloc per portar-la a un altre, quan aquest lloc no en té una abundància extrema, no crec que sigui una solució a llarg termini sostenible. Jo m'agradaria que s'entengués bé, que és el que molta gent diu, no, és que sobra aigua. D'aigua no en sobra enlloc. No en sobra enlloc. Vull dir, el país que tenim i l'ecosistema que tenim i la ubicació de la gent que tenim és a partir d'una història. I anem a concretar, en el cas de l'Ebre, és a dir, si existeix delta de l'Ebre i les moltes persones que hi viuen, és perquè hi ha una aigua dolça que fa una pressió i que va portant sediments cap a dins del mar. Quan aquesta aigua dolça cada cop és menor, doncs el mar va entrant, es va carregant el delta i després ens en recordarem el dia del Glòria, és que ara hem perdut la banya del Trabucador, ara és que hem perdut 2 quilòmetres de costa. Tot el que estem perdent és per tota l'aigua dolça que no arriba. I per tant, cada litre d'aigua que triem de l'Ebre són metres de delta que es perden de terra i és aigua salada que entra terra endins, aigua salada que ja està arribant en posta. L'aigua salada del mar està arribant en posta, per tant hi ha conreus que ja no són viables al delta de l'Ebre. Aquest últim estiu els arrossars van produir molt menys que de costum per un excés d'aigua salada, perquè cada cop hi ha menys aigua dolça i més proporció d'aigua salada. Per tant, dir que d'aigua no en sobra ni un litre enlloc. I com deia Xavier, tota l'aigua que podem tenir als rius està fent una funció que no podem fer amb la tecnologia o no podem fer o hauríem de fer amb uns costos elevadíssims. Caldria incorporar, i el cànon de l'aigua és un impost ambiental, doncs tots aquests costos ambientals en el cicle de l'aigua també, no? És a dir, avui estem parlant d'abastament perquè ens ocupa per la sequera, però no ens oblidem que després cal recollir les aigües i tornar-les al medi i que, per exemple, 300 municipis de Catalunya no tenen ni taxa de clavegueram. Llavors la meva pregunta és, fan manteniment en aquestes xarxes? Què succeeix? Com es financia? Com estan aquestes xarxes? Nosaltres no podem fer depuradores d'aigües residuals perquè no ens arriba l'aigua residual perquè es perd per les clavegueres o perquè entra aigua neta que es barreja i es dissol tot. És a dir, que el cicle de l'aigua ha sigut el gran oblidat també perquè està sota terra, però estic segur que aquesta legislatura la sequera ens ha sacsejat a tots i l'endreçarem. Tenim més capacitat inversora i tenim més tecnologia, tenim finançament extern i d'aquí 4 anys serà completament diferent la situació que estarem vivint. Ara l'important és sobreviure aquesta sequera. Parlem una mica d'això. Què passarà? És a dir, d'aquí 4 dies tindrem ja una emergència severa, restriccions que no havíem vist mai. Això, jo només penso, això serà un altre Covid? És a dir, ho dic perquè és l'última gran desgràcia que hem tingut, no? La Covid, que va suposar una sacsejada, una crisi, en fi... Estem parlant d'un altre Covid, si això s'allarga? No, és a dir, el Pla Especial de Sequera el que té és garantir l'abastament amb el mínim impacte a les activitats econòmiques. Llavors, entrem en alerta al sistema Ter Llobregat, que inclouria Manresa i els municipis del voltant que agafen l'aigua de l'embassament de la Baells, entren en alerta al novembre del 22,
quan estem en prealerta ja avisem els municipis perquè comencin a prendre mesures i que sàpiguen que les coses es compliquen, és a dir, que estem parlant de fa quasi 2 anys. Entrem en excepcionalitat al març del 23 i ara entrarem en emergència doncs, al febrer. A cada pas també vam tenir la preemergència. Hi ha unes restriccions, hi ha unes limitacions que s'han complert d'aquella manera. Si realment mirem els consums de gener del 21 i de desembre del 20 i novembre del 23, no hi ha un canvi, es consumeix exactament el mateix. De manera general, és a dir, potser hi ha un municipi concret que ha baixat, però si ho miro globalment, i portem 2 anys de sequera amb el pla activat, llavors ara, a l'entrar en emergència, es nota molt més. Es nota molt més i ho notaran els ciutadans per un tema molt important. El Pla Especial de Sequera aprovat el 2020, treta informació pública el 2016, és a dir, que s'està 3 anys tramitant, en emergència prohibia 3 coses d'impacte, podríem dir, a la ciutadania. El reg dels arbres, el reg de camps d'esport, siguin els que siguin, i el reompliment de piscines. Això volia dir que en emergències havien de tancar les piscines perquè després de X dies sense renovar l'aigua ja no les pots obrir i que es tancava tot l'esport amb reg, tots els futbols, hoquei o el que sigui. El govern ha decidit modificar i dir, bueno, intentem no afectar els abastaments, el reg es pot fer amb aigua regenerada de pous sempre i quan no afecti els abastaments, però a canvi necessitem estalvis a les dutxes o en altres llocs, i les piscines una mica el mateix. És a dir, que ara veurem que els municipis, miro el regidor, les piscines també les gestionadors d'aigües de Manresa, si volen omplir les piscines han d'un estalvi per l'altre costat. És a dir, és realment per primera vegada el ciutadà de gran ciutat que no ha patit retallades perquè s'han acabat les fonts, que ho notarà realment. No hi haurà piscines als hotels, per exemple. Clar, això és un impacte sèrio. El sector turístic el que està fent és substituir les piscines, o vol fer, substituir les piscines per aigua de mar, aigua potable per aigua de mar, s'han de desconnectar de la xarxa de clavegueram i així podran omplir les piscines. Una piscina amb aigua de mar es pot omplir. Ara, no pot anar al clavegueram perquè destrossa les depuradores. Però, d'acord, molt bé. Aquest és el primer impacte, diguem-ne, no? Tot i que portem 2 anys amb mesures activades, I si continua sense ploure, si arribem al juny i continua sense haver plogut en una quantitat suficient, ho dic perquè l'any de la Moreneta, diguem-ne, va ploure al maig, no? Quan va ploure al maig va ser quan es va salvar la situació. Encara pot ploure al maig, però i si no plou al maig, què? Quin és el consum a Manresa, per exemple? Per càpita. Per càpita, consum, la dotació per domèstica, 110 litres. No, total, la que tenim a la... 170 estem. 170. Ara, amb emergències, el tope seran 200. En emergència 2, que potser seria el juny si no plogués res, seran 180. Vol dir que l'Ajuntament de Manresa té les seves dotacions per baix. Però aquí hi ha una cosa molt important. És a dir, a Manresa no li afecta. Quan entrem en emergència 3, suposem al setembre, serien 160. Aquí hi ha d'haver-hi estalvi. L'Ajuntament, a la seva ordenança d'estalvi, haurà de dir veïns i veïnes, a casa podeu gastar 90 litres perquè la resta són pels comerços, els restaurants, els bars, etc., per les activitats econòmiques. I aquí aquestes ordenances que farà cada municipi és on es notarà. Si el municipi perd el 50% de l'aigua i només té 160, vol dir que 80 els perd. És a dir, que li queden 80. A casa què haurà de dir? 50 litres. És a dir, una mica cada municipi serà diferent. Per això l'eficiència és tan important i la bona gestió. Mentrestant... Això seria emergència 3 al setembre. És difícil preveure... Això és probable que passi? És a dir, aquest escenari de no pluja... Hem de treballar. O no passarà això? És a dir, estadísticament hauria de ser improbable perquè portem 40 mesos de mitjana per sota de la mitjana, però hem de treballar com si no tornés a ploure. I si tenim una sequera de 10 anys? És a dir, obres d'emergència farem les que siguin, és a dir, si cal fer pous, hem tret una línia de subvenció per fer pous, no? Si estan en mal estat, que es puguin millorar i ajudar des de l'Agència Catalana de l'Aigua o fer tractaments de les aigües subterrànies per si tenen nitrats o altres components, doncs ajudar els ajuntaments. Fer pous, fer obres d'emergència, si potabilitzem. Ara, per exemple, hi ha una cosa molt important. El 2021, el 85% de l'aigua que consumíem a la regió metropolitana venia dels embassaments. Ara només és el 45%. Per què? Perquè l'altre ve de la regeneració, de la dessalació i dels pous. Si nosaltres a la regió metropolitana som capaços
d'utilitzar més aigua de pous, intentar incentivar amb obres d'emergència regenerada i potabilitzar el besòs, l'aigua es queda en els embassaments. Per qui queda? Doncs per Aigües de Manresa, perquè la pugui captar. I busquem aquest equilibri. Si a més, des d'Aigües de Manresa poden fer nous pous i aqüífers que no estan explotats, busquem aquest equilibri. Això què permet? I en els pròxims mesos hi ha temps de fer això? És a dir, d'ara fins al juny hi ha temps de fer una actuació... Un pou sí que es pot fer amb aquest termini. Ara, la potabilitzadora del Besòs que nosaltres volem fer, Aigües de Barcelona en farà una que acabarà a finals d'any i que donarà uns 10 hectòmetres més. Nosaltres en volem fer 2 més que, home, ens agradaria acabar-les al juny del 25. Abans del setembre, és a dir, l'important és que es pot fer abans de que entrem en la situació catastròfica, no? Apretar, estalviar i altres obres. Jo un matís que és correcte quan diem que fa 40 mesos que no plou, i s'ha de matisar, fa 40 mesos que plou molt menys del que és habitual, i per tant, estadísticament, no és que no plogui d'aquí al juny, és que plourà, però plourà poc. No m'he la dita, que no vull dir. No. I per tant, és a dir, hem d'aprofitar totes i cadascuna de les gotes que caiguin a partir d'ara. No? I això no vol dir que hem d'estar tranquils que plourà. No, alguna cosa plourà, però el poc que plogui l'hem d'aprofitar. I per tant, com deia el Samuel, doncs, tota l'aigua que es pugui reutilitzar a l'àrea metropolitana de Barcelona és aigua que no ha de baixar del Llobregat, etc. Tota l'aigua que ens puguem anticipar, per molt que a Manresa fins segurament a l'emergència 3 no estarem obligats a fer coses, ja n'estem fent, ja fa mesos que a Manresa estem netejant els carrers amb aigua regenerada, quan no hi estàvem possibilitats, o de fet som l'únic municipi de moment de la zona que ho estem fent. Ja fa temps que no estem regant les gespes i fan la pena que fan. Ja fa temps que estem prenent mesures i n'estem prendrem més i no ens esperarem a estar en emergència 3 per tallar l'aigua a les dutxes de les piscines. Ja prendrem mesures perquè som plenament conscients que a Manresa i comarca, vull dir, cada cop més, una proporció més elevada de l'aigua de la Vells és la que gastem nosaltres. Per tant, tot allò que estalviem nosaltres és aigua que tindrem durant més temps. Nosaltres, des d'Aigües de Manresa i treballant amb els ajuntaments, estem baixant el focus i ens estem ja fixant amb els grans consumidors ramaders, que en tenim grans consumidors industrials i grans consumidors domèstics. Llavors el que estem fent ara és anar revisant el padró de facturació i identifiquem quins són els grans consumidors que tenen possibilitat d'estalviar, sí o sí. Això acompanyat d'una ordenança d'estalvi d'aigua que, en principi, el primer efecte que ha de tenir és dissuasori. Escolta'm, és que si jo faig un mal ús de l'aigua em sancionaran, però és que després ha de ser efectiu també. I jo veig que encara hi ha molt recorregut amb estalviar l'aigua. Nosaltres mirem els padrons de facturació i comencem a mirar els clients domèstics que consumeixen més. Doncs ens trobem clients amb 200-250 metres cúbics trimestre. Això és una barbaritat. És una barbaritat. Doncs, I què en fan d'aquesta aigua? Bueno, doncs el que hem fet nosaltres ara és destinar una part de la nostra estructura per contactar amb aquests clients, per dir-los, aviam si tenim una fuita. Pot haver-hi gent que tingui una fuita. Pot haver-hi gent que estigui fent un mal ús o estigui regant, que està prohibit. Per tant, el que farem és baixem la lupa i anem a contactar un per un aquests clients que estan fent previsiblement mal ús de l'aigua o tenen problemes de fuites internes, que això també pot ser. La sorpresa és que et trobes que hi ha bastants clients que estan consumint de forma desmesurada aquest recurs que és escàs. Per tant, jo penso, encara tenim molta feina a fer, encara hi ha molt recorregut. Ja dic, estem contactant de la mà dels ajuntaments amb tots els grans consumidors i els demanem que en paral·lel aprovin aquesta ordenança d'estalvi d'aigua. Jo crec que això ajudarà a passar millor aquest temps. Teniu una idea d'estadísticament aquest mal ús què pot suposar? Un percentatge, és a dir, corregint això es faria una... Jo crec que corregint això podríem rebaixar un 5%, un 10% el consum, segurament. Que és molt, clar. Sí, perquè al final, amb l'aigua, passa una cosa que no passa en cap altre bé de consum, que és que no segueix la llei de l'oferta i la demanda. Ara tenim molt de menys oferta, tot això en som conscients, però els costos són els mateixos. Els costos per l'usuari final, exactament els mateixos. Llavors,
Clar, potser, i no sé si Algunes veus parlen d'un coeficient de normalitat, alerta, excepcionalitat en el preu de l'aigua. Això no ho teníem, no teníem abans en la sequera del 2008 un pla de sequera com el que tenim ara, per tant no estava identificat correctament en quina situació estàvem des del punt de vista quantitatiu, ara sí, per tant hauria de ser relativament fàcil implementar mesures perquè quan estiguem en una situació que no sigui de normalitat el preu de l'aigua sigui més car, i això no sé si és factible des del punt de vista polític o administratiu, però al final sí que hem d'ajustar l'oferta i sense digitalitzar serà difícil. Això és l'electricitat. Què va passar amb la guerra d'Ucrània? Que es van disparar els preus. Hi ha menys oferta, la demanda és la mateixa, hi ha un coeficient corrector. I algunes veus parlen una mica justament del que deia el Xavier. És a dir, si en normalitat l'aigua et costa €1 el metre cúbic, doncs potser en emergència t'ha costat €1,50. I una tarifa per trams? És a dir, que fins Ja als primers... existeixen. Això ja hi és, no, però a part dels trams un coeficient multiplicador 1 en normalitat i 5 o 2 en emergència, per dir alguna cosa. Que corregeixi això. Sempre sense penalitzar els usos crítics i socials, per descomptat. En els residus, i aquest any ha sigut una sacsejada, perquè l'any que ve no pot haver-hi, això ho podràs explicar tu com és com a regidor. A l'abril del 25, em sembla, per llei, tots els municipis hem de repercutir el 100% de les despeses de la gestió de residus en la tarifa. I tots els municipis, o quasi tots, han aprovat unes tarifes noves aquest any 2023. En alguns casos han augmentat un 50, un 100, a Manresa un 10, em sembla, o així, però això, i en canvi amb l'aigua no ha passat. I aquí, m'agrada molt l'analogia, jo crec que, no sé, tothom té clar, no? L'oli, aquests dies no n'hi ha poc, doncs el preu puja i per tant la gent a casa què fa? En gasta menys. Segur, o busca el tren, no? I s'entén molt, doncs amb aigua ha de passar 3/4 del mateix. I jo crec que ens hem de plantejar aquesta tarifa variable, però el Toni ho explicarà millor que jo, per tant demano que ho expliquis, però en part està passant, és a dir, com que ara el consum a Manresa i l'àrea del voltant ja ha baixat, aquest consum menor està pagant les mateixes despeses, per tant el preu per litre ja està pujant. No? I està pujant especialment en alguns municipis, els que tenen una xarxa molt gran, els que han de bombar aigua amb electricitat, per tant, el preu en part està pujant, però és veritat que la ciutadania no entén que és per això. Clar, això s'ha d'explicar. Cal tenir en compte que el 80% dels costos relacionats amb la gestió de l'aigua són fixos. S'han de fer inversions, s'han de mantenir les infraestructures, són costos fixos. Només un 20% són variables. Per tant, el que es dona és que si es redueix el consum, paradoxalment el preu per metre cúbic incrementa perquè el component fix és molt important. Però per això dèiem, i per això deies tu, Samuel, que nosaltres considerem que nosaltres no venem aigua, nosaltres venem un servei. Nosaltres venem la possibilitat de que arribi una persona a casa seva, obri l'aixeta i li surti aigua en unes condicions de quantitat, de qualitat, de pressió. Aquest servei de disponibilitat es paga perquè aigües amunt hi ha tota una sèrie d'infraestructures que s'han invertit en el seu moment i que s'estan amortitzant. I que aquestes infraestructures s'han de mantenir, consumeixi o no consumeixi la gent aigua. Això és un factor molt important i a vegades costa de fer entendre que només un 20% de la tarifa es correspon a conceptes variables. Vol dir que si es deixa de consumir aigua, afecta aquest 20%, però el 80% existeix. En general, per les dades que nosaltres hem anat publicant, els manresans es comporten bastant bé, no? És a dir, el consum aquí és bastant controlat i el que... Amb l'entorn urbà hi ha menys consum que amb l'entorn... I en general a Manresa, quan es prenen mesures, la ciutadania més o menys reacciona, no? És a dir, quan es fa un estímul, diguem-ne, que es detecta, no? Una resposta o no. És que jo crec que a Manresa acostuma a haver-hi bastant consens al voltant de l'aigua. Jo crec que hi ha una cultura de l'aigua bastant arrelada. Exacte, jo crec que hi ha particularitats. Una de les que deia el Toni, el fet de que siguem una ciutat, i amb un model urbanístic concret. A Manresa o no tenim cap o gairebé cap urbanització dispersa, per tant, tenim això, la gent, això té un benefici, entre altres, que hi ha uns costos de serveis que es distribueixen entre més gent i menys xarxa, i menys quilòmetres de canonada per persona. Per tant, això ja és un punt de partida, a priori, millor. N'hi ha un altre també, que és que a Manresa bona part de l'aigua no l'hem de bombar. Vull dir que a Castelltallat han de bombar l'aigua i és molt més cara, hi ha una xarxa molt més gran, més pèrdues, etc. Però després també hi ha una particularitat
que no és només de tota la ciutat, sinó que especifiquen de Manresa i algunes més, que tenen una empresa pública. I jo n'estic molt satisfet i crec que tots n'estem satisfets. Més enllà de la bona gestió, fa que ens ho sentim tot molt nostre. I, per tant, sabem que si perjudiquem a l'empresa, ens estem perjudicant a nosaltres i viceversa, i que l'empresa no té només la vocació d'optimitzar guanys, perquè si fos així, no li interessaria reduir el consum, pel que explicava el Toni ara. Com més aigua ven Aigües de Manresa, més ingressos té i està fent mesures per vendre'n menys. Per què? Doncs perquè té una vocació de servei públic i això no passa a tot arreu. I per tant, per mi, que un bé tan escàs com l'aigua i segurament altres estiguin en mans públiques és un dels condicionants importants que fa que sí que com a conjunt de ciutat ens sentim corresponsables i estiguem disposats a prendre mesures tots plegats per estalviar aigua. I jo, si em permeteu l'anècdota, no sé si influeix o no, però a Manresa el cicle de l'aigua és particular. És a dir, és particular primer perquè una empresa pública gestiona tot el cicle, i això ja és particular, però també és particular, i això potser és més una anècdota, no sé fins a quin punt influeix, però perquè recordem que Manresa històricament el seu desenvolupament ha anat estretament lligat a l'aigua i amb unes infraestructures que formen part fins i tot del folklore de Manresa, no? Que actualment utilitzem. No sé fins a quin punt això pot influir en la mentalitat de la gent. Jo també ho anava a dir, és a dir, si hi ha alguna llegenda, alguna història que tots els infants de Manresa saben explicar, és el de la construcció de la sèquia, el miracle del llum, etc. I per tant tothom té... No soc de Manresa i me la sé. Tothom té clar que a Manresa hi ha hagut sequeres molt bèsties que han requerit grans esforços. I en vam viure una fa 7 segles i ara hi tornem. El rec Comtal, la Montcada, Barcelona, l'entrada de Barcelona, hi ha aquesta sensació també. A Manresa tothom que ha anat alguna vegada a caminar per la zona de l'Agulla i amunt, tothom veu l'aigua que arriba, no? La veu, no? A Manresa, a Barcelona jo no sé si la gent sap d'on surt l'aigua, però a Manresa sí, a Manresa tothom l'ha vist, mira, és aquesta l'aigua que bevem, no? Bueno, perquè surt de diferents llocs a Barcelona, no? I clar, costa molt més de visualitzar, i a més ve del Ter, clar. Clar, llavors, si des de l'àrea metropolitana som més autosuficients, el Ter també serà més autosuficient perquè hi haurà menys trasbassament d'aigua del Ter cap a Cardedeu, que per cert aquest any, 2023, ha sigut l'any de la història que menys aigua s'ha trasbassat, que han sigut uns 95 hectòmetres, mentre la sequera del 2008 encara es pujava més per abastir a tota l'àrea. I com deia ell, també de la sequera surten coses bones, és a dir, de la sequera del 2008 vam reduir molt els consums, es van adaptar les tarifes, tinc entès, després hi ha modificacions en el codi tècnic, ara, per exemple, en aquell moment es va començar a parlar o es va fer les cisternes amb doble descàrrega, doncs ara Barcelona vol fer com Sant Cugat o com el Prat del Llobregat, on els nous desenvolupaments urbanístics, les cisternes del vàter funcionin o amb aigua regenerada, d'una planta regeneradora, si està a prop i a la xarxa, o en el propi edifici, a través de les aigües de la pica del lavabo i de la dutxa, van a un dipòsit a baix, es tracten i s'envien a la cisterna. I això pot estalviar un 20-25% de l'aigua del consum a casa. Això vol dir que passaríem del 100-105 a 80. Això és espectacular. I això hi ha municipis que ja ho han implementat i ho havien implementat previ a la sequera, vull dir que d'accions... I hotels, efectivament, és possible fer a nivell tècnic i a nivell pràctic, no? I tornant al tema de Manresa, jo crec que també hi ha una particularitat, i és que jo crec que, com a manresà, jo crec que gairebé tots els manresans han passat per les instal·lacions d'Aigües de Manresa quan estaven a l'escola, en tasques de conscienciació, i és molt important perquè al final les generacions futures són els que tindran el problema més gros, no? Nosaltres potser haurem de lidiar amb impactes que ens molestaran una mica al nostre dia a dia, però són les generacions futures les que tindran un repte important. Per tant, aquesta conscienciació de base és la que després es tradueix en uns comportaments socials, ja sigui votant a qui toca o ja sigui gastant menys a casa, realment amb eficiència i amb un impacte, no? Crec jo. Ja sé que és impossible de predir això, però aquesta fase 3 en la que realment ja sí que tothom ja ho notaria, diguem-ne, en pròpia pell, si arribarà plovent poc, plovent gens, només que plogui una mica ens en salvarem? És difícil. Què ha de passar? És a dir, nosaltres... Si plou una mica no hi arribarem, diguem-ho així?
O ha de ploure bastant, perquè no hi arribem? A veure, estem a 100 hectòmetres als embassaments del sistema Ter Llobregat. Per entrar en emergència 3 haurien d'haver-hi 33 hectòmetres. Vol dir que són 70 hectòmetres menys, aproximadament. Gastem un hectòmetre i mig, seria a finals d'any, perquè serien 50 setmanes, ens aniríem cap a finals d'any. Amb el mínim històric, és a dir, que no vol dir pluja zero, sinó perquè, per exemple, en el Ter sempre van entrant 2.000 litres per segon i al Llobregat sempre entren a la Baells uns 1.000-1.200 litres per segon i al Cardener em sembla que són 200 o així, és a dir, sempre com que van entrant una miqueta, sempre els fronts van rejant, una mica la neu, una mica la pluja, sempre llavors és molt difícil perquè, per exemple, el 2023, març i abril no va ploure res, maig va ploure però no es va notar, perquè estava tot tan sec que no es va notar, i al juny llavors es va notar i es va incrementar en 50 hectòmetres els embassaments. Llavors, però aquí el problema està en cada municipi. Jo soc de Mataró, té un consum de 140-150 litres per habitant i dia, és a dir, no ho haurien de notar, és veritat que en emergència 3 es tancarien les dutxes de tots els gimnasos, no ho haurien de notar perquè, doncs, com a Manresa, estem per sota dels mínims. Ara, un municipi que avui estigui gastant 250 ha de prendre mesures, siguin les que siguin, perquè si no rebrà una sanció de l'Agència Catalana de l'Aigua. Que has de tancar les dutxes, les tanques. Que has de canviar les meitats de les aixetes, de les escoles o el que sigui, canvia-les. Perquè és per equitat i solidaritat. No pot ser que un municipi estigui gastant el doble per càpita que l'altre. Llavors, s'han de prendre moltes mesures. Així que cada municipi és completament diferent. No sé si des d'Aigües teniu algun municipi que està una mica disparat. Sí, nosaltres tenim municipis, sobretot amb poblament molt dispers, que tenen un consum més disparat, municipis que tenen més granges, per exemple. Hi ha algun que tingui, per exemple, pèrdues? Moltes pèrdues? És a dir, una de les millors opcions, si tens moltes pèrdues, és tancar les nits, l'aixeta. Això ja ho estem començant a plantejar. Evidentment, si disposéssim de la tecnologia de digitalització seria molt més fàcil poder fer aquestes maniobres, però ja estem començant a plantejar maniobres, primer, de reduir pressió a determinats àmbits. Això és una mesura, i això ja s'ha fet, però és una mesura que no es pot fer de forma generalitzada, s'ha de fer, jo sempre dic, quirúrgicament, perquè cada zona té la seva tipologia d'habitatges, les cotes són les que són i per tant no es pot fer de forma generalitzada, però això ja hem començat a fer-ho, reduir una mica la pressió, això ajuda a estalviar aigua i ens estem plantejant, ja estem fent plans de com dissenyar operacions de tancament en determinades hores del dia. De totes formes, això cada municipi és diferent, cada municipi és un cas diferent i l'hem de fer. Un municipi que potser no té pèrdues, com Manresa, potser no tindria cap tipus de sentit, perquè obrir i tancar et podria ocasionar fractures a la xarxa. En canvi, és a dir, llavors cal anar cap a altres mesures. Ara, si tens unes pèrdues del 50% a la xarxa, potser sí que es durs de compte tancar-la a la nit o tancar-la durant 12 hores. Ara, sempre i quan després el ciutadà i limitar el consum, perquè no tindria sentit que ens diuen són les 9:30 de la nit, a les 10 tanca l'aixeta, anem a omplir la banyera, anem a omplir a les galledes, i llavors malgastes més aigua. I és important tenir en compte que són sistemes molt complexes, extremadament complexes. I realitzar actuacions, per exemple, com tancar l'aigua, no són fàcils i a més poden comportar problemàtiques després més complexes que les que havien estalviat, perquè no són sistemes que puguin treballar de forma intermitent. A més que hi ha un tema per exemple, cloració. Si no gastem aigua, l'aigua no es mou, el clor pot disminuir les xarxes de distribució, per tant, llavors hi ha un tema de salubritat. I les infraestructures crítiques, hospitals... I les infraestructures crítiques, efectivament. Un forner que necessita l'aigua a les 5 del matí per fer el pa, que no el podrà fer. Jo crec que és important traslladar això al ciutadà, és a dir, no es pot gestionar un sistema d'aquestes característiques de les mateixes maneres com gestionem els sistemes domèstics a casa, que engeguem i tanquem l'aixeta quan ens dona una mica la gana. Llavors, és important transmetre que els sistemes són tan complexes que no podem traslladar la responsabilitat de l'estalvi únicament als operadors o als gestors, perquè és que tècnicament no és possible solucions radicals d'un dia per l'altre. Aquests dies, per exemple, hem estat contactant amb centres hospitalaris i els hem preguntat, teniu dipòsit de reserva?
i en alguns casos ens ha dit sí, tenim dipòsit de reserva i això vol dir que tenim aigua per 3 dies. Val? Doncs ja és una mesura que ajuda. No? Hem d'anar contactant amb tots els usuaris i anar dissenyant solucions. Insisteixo en la idea del Xavier de que tallar l'aigua és molt complicat perquè t'entra aire a les canonades i et complica molt la gestió. Començar a obrir i tancar que t'acaba provocant avaries, per tant acaba sent contraproduent. Més aviat estaríem pensant, si arribéssim a aquest límit, en baixar més la pressió però deixar la xarxa amb aigua, amb menys pressió però amb aigua. Però el més fàcil és que no obrim l'aixeta a casa No, i nostra. tant que sí. Per facilitar-ho a ells, em refereixo com a operadors. Això és evident. Com sempre, hem de combinar solucions d'oferta i solucions de demanda. No sabem, no sé, és a dir, tancar la dutxa mentre ens ensabonem, tancar l'aixeta mentre ens afaitem o ens rentem les dents, podem arribar a estalviar 20-25 litres segur que a casa nostra... Sembla una tonteria, però ahir precisament explicava amb alumnes on consumim l'aigua domèstica, no? La descàrrega de sanitaris, per exemple, les dutxes, aquella aigua que surt freda ara a l'hivern i que no aprofitem a la dutxa, aquella aigua, i realment sembla que estiguem fent aquí una mica de demagògia amb això, i no, si realment si ho féssim tots, doncs podríem baixar un consum significativament. No és el únic que ho explico. L'exemple que sempre es diu és el d'això, aprofita l'aigua freda i la calenta. Jo em dutxo dins d'una galleda. És a dir, és més extrem, tinc dues galledes. Una per mentre es va omplint i l'altra sí, em dutxo dins de la galleda i llavors aquelles dues galledes, és que a més és superfàcil, és que tens, els vàters estan al costat de la dutxa, per tant, doncs agafes la galleda i tires l'aigua al vàter, que a més tires la justa necessària perquè desaparegui el que hi ha i ni un litre més. No, tens la raó, tota la raó, 10 litres per persona, els 6 milions de persones que entrarem en emergència. Al mes són 1,8 hectòmetres. Al cap de l'any serien els 20 hectòmetres de la dessaladora del Foix, que costa 250 milions d'euros. És de l'aigua domèstica, 10 litres. És a dir, és tant el poder que tenim. I sé que a casa els ciutadans, i aprofito per felicitar-los, perquè des del 2008 fins ara hem reduït molt el consum. I són petites accions, Clar, al final recordem que a casa gastem 100, per dir alguna cosa, però després sortim i anem a l'oficina, i anem al gimnàs, i anem a l'escola, i anem a la universitat, i anem al museu, i gastem més. I és molt important, i en el restaurant, i en la cafeteria, que tinguem la mateixa sensació d'estalvi que fem a casa nostra, la fem fora. Justament hi ha hagut el conflicte, perquè en aquestes noves mesures d'emergència es demana en emergència 2 el tancament de les dutxes i en emergència 1 un estalvi equivalent començant per les dutxes. La pregunta és, bé, si no es dutxen en el gimnàs o a la piscina, es dutxaran a casa? Sí, tens tota la raó, però és que potser l'ordenança municipal diu que només tens 100 litres a casa. Llavors, si tens 100 litres, la dutxa haurà d'estar aquí dins, i si a la dutxa la fas ajustada, no sé com la faig jo, de 25 litres, doncs bé, però si no la fas ajustada, els 100 litres se te'n van a la dutxa. Per això hem considerat que l'estalvi de la dutxa en els centres esportius podia ser molt important, perquè llavors la traslladem a les cases i després l'ordenança municipal et lligarà el que pots consumir. Jo crec que has fet un apunt que és molt important i a vegades passa desapercebut. En les 2 últimes dècades el consum urbà ha disminuït augmentant la població. És a dir, la població ha augmentat més d'un 10%, però hem disminuït el consum urbà, jo crec que en més aproximadament entre un 10 i un 20%. Penso que estàvem uns 140 i ara estem una mica menys, em sembla, la mitjana a Catalunya. 115. És important veure el 2020. El 2020. Perquè es dispara el domèstic. Perquè com no anem a l'oficina, no anem al gimnàs, no anem enlloc, tot ho fem a casa i es dispara. Es dispara el domèstic però baixa l'industrial al mateix temps, una miqueta. Llavors, jo crec que a mi m'agrada donar un missatge positiu en el sentit de dir, ostres, ara la situació és complicada, però la feina que hem de fer no és més complicada de la que hem anat fent fins ara. Potser ha de ser més puntual, més específica, més intensa, però ja l'hem fet. Hem disminuït el consum amb accions com les descàrregues de sanitaris de doble volum, els difusors a les aixetes, etc. A la sequera del 2008 en vam repartir des de l'Agència Catalana de l'Aigua i ara ja totes les aixetes noves ja en porten de difusors. És que ningú contempla que no hi hagi. I tornant a un sector que n'hem parlat però que també és interessant, el sector industrial, que a vegades se'l culpabilitza molt,
doncs jo crec que també ha fet una bona feina. En podríem haver fet més? Sempre en podríem haver fet més i sempre podríem estar consumint gairebé zero, no? Però jo crec que determinades empreses significatives de Catalunya han fet, per exemple, el polígon petroquímic de Tarragona, gràcies a la inversió de l'ACA, doncs ha fet un canvi de paradigma que és molt rellevant i jo crec que nosaltres que com a científics tenim el privilegi de voltar arreu del món una mica i de veure el que es fa en altres llocs, doncs m'atreviria a dir que estem a l'alçada de països punters en eficiència de l'aigua com poden ser Estats Units, insisteixo, com poden ser Israel, com poden ser Austràlia, etc. I en el sector agrari 3/4 del mateix. Jo crec que el problema és quan generalitzem i és que tota la indústria, tots els països fan o no fan. No, aquí s'ha de dir, el que deia abans del Samuel, mentre hi ha hagut abundància d'aigua, qui ha fet la feina? La gent que tenia certa sensibilització ambiental i certa responsabilitat, o a vegades venia per un tema també d'eficiència en la gestió. Però hi ha gent que això, que segur que a dia d'avui hi ha molts més països que fan reg gota a gota que no pas fa 10 anys, o hi ha moltes més granges que tenen processos d'optimització d'aigua a l'hora de rentar les granges i minimitzar purins que no pas fa 10 anys. Encara en queden moltes, encara queda molta feina per fer. La normativa no ajuda gaire, justament estem en projectes de reutilització d'aigua, regeneració a les granges. El problema és que sanitàriament hi ha certes limitacions, com la regeneració directa potable per les ciutats. Possiblement les 3 R's que utilitzàvem amb els residus les hauríem d'incorporar a l'aigua, intentar reduir, intentar recircular i després ja regenerar, i tornar. I és la idea també de la Taula Nacional de l'Aigua que vam crear amb el president aragonès ara el juny de l'any passat i que treballarem fins a l'estiu, de dir, tenim el que tenim unes preexistències, aquest és el país que avui tenim, com podem fer el mateix, tenir el mateix benestar i les mateixes activitats econòmiques amb molta menys aigua, i aquest és el gran repte que hem de treballar. Perquè això sí que és veritat, és a dir, i els models ho diuen, i jo crec que tant de bo ens equivoquem, però tindrem menys disponibilitat d'aigua en el futur. És a dir, això només és la punta de l'iceberg i no sé si anirem a sequeres tan intenses o menys intenses, però la mitjana pluviomètrica disminuirà i, a més, les pluges seran més intenses en moments determinats. Per tant, encara podrem hem d'aprendre com aprofitar-la. Efectivament. No, i el tema de la generació, jo penso que la regeneració d'aigua és un concepte que ha arribat per quedar-se. I penso que en els propers anys i en les properes dècades avançarem molt. És que no estem sols en el món. No, és a clar, dir, hi ha zones que ja ho han fet, això. Només cal anar a mirar-ho com ho han fet i reproduir-ho. Hi ha un component sanitari, que això amb tecnologia es pot gestionar, i després hi ha un component psicològic. Sí, clar. I hi ha països que estan molt més avançats i han avançat molt amb la reutilització, i han passat de la indirecta a la directa. A Singapur et donen l'ampolla d'aigua, i tinc una de Singapur i una altra del Canti Orange. No, és una ampolla d'aigua que era de la depuradora d'aigües residuals, després fan el tractament avançat, que no deixa de ser molt semblant al de la potabilitzadora, perquè hi ha... A Barcelona ja ens bevem l'aigua que surt de Manresa, de Cardona, de Berga i que circula pel riu. És a dir, la reutilització indirecta ja existeix. L'únic ara és com tancar el cicle directament i socialment ens impacta, no? Però jo crec que al públic en general no li fa tanta por. Jo crec que ens fa més por als que estem dintre el cicle que no pas al públic en general. Hem implementat el sistema de reutilització al Llobregat i quan parles amb la gent de Barcelona és igual, una mica, no el preocupa això, li preocupen d'altres temes. És que amb tots els tractaments que hem posat, és a dir, vam analitzar, què, 400 compostos? Però a més això, el yak factor, que és una cosa que està predita, no? El factor aquest del rebuig a coses que tenen un origen potser problemàtic, jo crec que en el cas de l'aigua està molt superat, està molt superat precisament perquè nosaltres agafem l'aigua que es veuen els d'aigües amunt i això ja passa dintre el cicle, no hi ha problema. I abans que hi parlava de les cisternes volia dir una cosa, que és fixem-nos que al final l'aigua que necessitem per cuinar i per beure, què és? 10 litres per persona? Molt poca. 10%. Molt poca. I estem produint aigua a l'aixeta, una aigua d'una qualitat extrema que te la puguis beure per dutxar-te, per tirar per la cisterna, per rentar-te les dents. És a dir que
Bueno, no estic dient que hi hagin dues xarxes separades, però que potser amb aquesta sequera molta gent s'ha adonat, no?, que la cisterna era aigua potable. Estem fent servir de mitjà de transport. Sí. Nosaltres podem estar xerrant aquí 10 hores, Sí, fa una hora i quart que estem en això, perquè hem començat una mica abans. Podríem acabar dient, especulant, mirant el futur. El 2008, diguem que s'han prendre les mesures perquè si hi havia una altra sequera com la del 2008 estiguessin preparats, però n'hi ha hagut una que era més grossa que la del 2008. Sortirem d'aquesta preparats per una com aquesta o per la pròxima que pot ser més grossa? Bona pregunta. No ho sabem, això. És a dir, és molt difícil de fer, de dir, però està clar que sortirem molt més preparats. Una pregunta Això és evident. prèvia. Si demà plogués i s'omplissin els embassaments, hem superat la sequera? L'hem notat? És a dir, nosaltres des de l'ACA portem 2 anys treballant, però hauríem tingut sequera? Això seria, si demà passés això, seria una bona notícia per la societat en general, a curt termini, però jo crec que seria una mala notícia a llarg termini, perquè al final el que és important no són les solucions puntuals a curt termini en el cicle de l'aigua, sinó és la resiliència, és aquesta paraula. Però no? avui tenim aigua. És a dir, que hem aguantat 40 mesos amb Per unes això ho pluges dic. anormals. És a dir, que Per això ho dic. avui estem garantint les necessitats dels ciutadans i de les indústries. L'únic que tenim la mirada posada a un any vista per si no plou res. Ara bé, a costa de l'agricultura, no ens oblidem que si en els embassaments del Ter hi ha 55 hectòmetres és perquè l'any passat es va reduir el reg a l'agricultura en el 50%, és a dir, que els hi vam donar 38 hectòmetres dels 80 que normalment consumeixen. És a dir, a la meitat. I a la Muga, si hi ha 7 hectòmetres, és perquè aquest any 2023 se'ls va donar el 20%, dels 25 se'ls va donar 5, i l'any anterior dels 25 se'ls va donar 19. És a dir que, clar, la meva percepció, la de l'ACA, és diferent respecte a la sequera perquè estem cada dia parlant amb l'agricultura i ho han patit molt. I perquè també hi ha moltes zones en el país, Pla de Bages, el vi, les vinyes, aquí és de secà, llavors no tenen infraestructures per regar, i d'on portaran l'aigua? No? És un sector que pot patir molt. Llavors, potser el ciutadà encara no té sequera, però la societat i les activitats econòmiques ja l'han patit. És que és difícil. Sortirem preparats per una sequera encara pitjor o no? Em preocupa, la ciutat sí, i la indústria sí, em preocupa l'agricultura. Són molts milions que s'han d'invertir i hem de buscar la manera d'ajudar-ho amb diners de l'Estat, la Generalitat ja hi aporta, és el que em preocupa. Jo, retornant una mica amb el que deia abans del Toni, vull dir, ara l'aigua ha de passar a ser el focus de moltes empreses, també molts negocis i també dels agraris i de tots. Per molt que torni a ploure, sabem que aquesta sequera tornarà, una altra sequera, i que per tant hem d'anar a optimitzar o a transformar processos. I potser hi ha coses que hem de deixar de produir i hem de passar-ne a produir altres que gasten molta menys aigua. Per tant, aquí hi ha una transformació que no és ràpida, que és lenta i que requereixen inversions i potser ajudes per fer aquests canvis necessaris. Per tant, estarem preparats si sortim amb la lliçó presa, no? Que durant els propers 10, 15, 20 anys hem de tendir a fer un canvi de model. Si sortim només amb infraestructures soles, no n'haurem après. Jo crec que pensant en el món industrial, i és una mica el món que nosaltres tenim més a prop, jo he vist un canvi, és a dir, el món industrial ja no mira l'aigua com un resultat en el compte d'explotació, de quin serà el període de retorn d'una inversió que jo faci amb el tema per estalviar aigua, sinó que la mira pensant que algun dia, present o futur, pot tenir restriccions i, per tant, la seva activitat econòmica se'n ressentirà perquè deixarà de produir. I aquest és un risc. I aquest canvi, que curiosament empreses d'origen americà ja tenien implementat, precisament perquè ja venen d'altres èpoques, a les empreses catalanes jo crec que ja el tenen implementat. Moltes d'elles que depenen directament de l'ús de l'aigua de forma intensiva. Parlo d'empreses alimentàries,
parlo d'empreses químiques, per descomptat el polígon químic de Tarragona, parlo d'empreses tèxtils, parlo d'empreses grans manufactureres d'acer, etc. Jo crec que tot aquest teixit industrial sap que no s'acaba el dia que plou, el problema, perquè ells sí que pensen a llarg termini, no com el ciutadà que li costa una mica més. No? Llavors, i des del punt de vista industrial, jo crec que, independentment de si després es fan les inversions en la infraestructura pública o no, ells saben que no poden dependre únicament de si es fan aquestes inversions o no es fan. Jo coincideixo que el sector agrari és el que té el repte més gran i no oblidem que, em sembla que a nivell de conques internes el 65% del consum és agrícola, que sí? No, al revés, és més industrial i domèstic, el 65. Però a nivell de Catalunya, el sector agrari... És que el Conca de l'Ebre és 90-95%. És 95%. Per tant, és un gran consumidor i necessita fer un esforç d'inversió molt important. Aquí hem de veure com es fa un pacte també, no? entre la indústria i la ciutat amb l'agricultura. Com es finança aquestes millores, aquesta millora de l'eficiència del consum a l'àmbit agrícola i com això pot significar alliberar cabals cap a la indústria i el sector domèstic. El sector domèstic fa més de 30 anys que està fent esforços, que ha canviat d'hàbits i fa més de 30 anys que va disminuint paulatinament el seu consum, independentment que estiguem en un moment de sequera o un moment d'abundància. Jo crec que aquests canvis es queden. El sector industrial ha fet també molts esforços d'optimització i, per tant, també està en el bon camí. Per tant, jo penso que sortirem reforçats d'aquesta sequera. Si ara es posés a ploure, el que hem de fer és continuar, no pensar que ja hem solucionat el problema, sinó continuar, i jo penso que les polítiques han de continuar, la tecnologia ha de continuar investigant per millorar l'eficiència del consum d'aigua, i jo penso que ens sortirem reforçats d'aquesta sequera. Podríem dir el 2030, per agafar una data, que és d'aquí 6 anys, suficient per fer forces obres, podríem aguantar una sequera de 40 mesos com ara o de 50 mesos tranquil·lament. Bé, perquè la de 50 l'aguantarem, aquesta, però també penso en l'agricultura, perquè ara reflexionava, no? És a dir, si al final l'àrea metropolitana també és més autosuficient, trasbassa menys aigua del Ter cap a Barcelona, vol dir que hi ha més aigua al Ter, vol dir que també tens més regadiu. És veritat que això... I després, un tema molt important que no n'hem parlat, el tema ambiental, no? És a dir, els cabals ambientals és un aspecte bàsic, ara els hem de reduir per garantir els abastaments. Home, hem de tenir en compte, des del Covid, li hem donat més valor als espais naturals, tothom surt a caminar, a Manresa s'estan fent moltíssimes inversions en el Cardener perquè hi ha espais lúdics, d'oci per la ciutadania, aquestes anelles verdes que s'estan construint a la ciutat, i es necessita aigua per refugis climàtics. A les ciutats hem de conèixer quanta aigua necessitem pel nostre verd urbà i hem de posar el verd i la biodiversitat una altra vegada a dalt de tot també entre tots. Llavors jo crec que sí, que el 2030, home, haurem invertit més de 150 milions en regeneració, haurem fet les 2 dessaladores, molts municipis hauran passat 2 legislatures, hauran fet moltíssimes inversions en el cicle de l'aigua, estic segur que serem molt, molt, molt més resilients. Molt bé, doncs que la super-mega sequera no arribi abans del 2030, si pot ser, no? I ho deixem aquí. Antoni Ventura, Samuel Reyes, Pol Huguet, Xavier Martínez, moltes gràcies i fins a la pròxima. I que plogui!